Hola a tots, jo sóc Minecraft 1714 i avui us porto un servidor, que el tindreu a la descripció, en el que hi ha bastants minijocs. Aleshores, aquest minijoc té bastants minijocs a dintre i s'ha d'estar molt atent al xat per saber el que has de fer i s'ha de ser ràpid. Com per exemple ara que ens havia ficat un més 0 i has de ser ràpid i ficar doncs 1, la resposta que sigués. No, Hulk. No, no, no! Podria haver guanyat. No. Vale, hem de plantar això. Aquí, aquí. No, meu. No. Aquí. Sí. Ara s'acabarà. Vale. Vaig segon, com veieu a la dreta, amb 2 punts. Pic de ferro. Vale. M'han ficat lentitud. Això és injust. Caringot. Què vol dir això? No sé. Infected. Els que porten... Bueno, els que són zombis amb bloques de resistent al cap, ens han d'intentar pagar. Ah, vale, jo també estic infectat. I he d'infectar els altres. O ara he infectat a un, encara que ja havia perdut. Però no sé per què m'han ficat la lentitud. Ah. Slime ball. Vale. He guanyat. M'ha ficat speed up en el break the torch. No sé si he guanyat ara o no. No. Pic de ferro. No, però he picat jo l'esmeralda. Uau, que malament. Oh, doncs he guanyat. Bueno, vaig quart. Stone Eggs. Ah, vale. Taxi. No, l'he ficat massa tard. 5 per 13. Pua, vés a saber. Massa tard. Oh, he guanyat. S'havia de clicar. No era molt difícil aquesta. O és que veig lentíssim. Lentitud 4. He de fer una antorxa. Porto una bena a la mà, o sigui que si veieu que no ho moc molt bé és per això. Oh, ara sí. Ara ja vaig més ràpid. Vale, aquí hi ha uns zombis, vale, que són dolents i no ens poden... Vale, no em podien tocar i m'han tocat. No, vaig primer, segon, tercer, quart... Vaig cinquè, el qual no està tampoc malament. Podria estar molt millor, però... A veure si s'acaba la prova. Per cert, també dir-vos que si algú està veient aquest vídeo i sap com... Bueno, s'ha acabat. I sap com puc gravar el Clash of Clans d'una manera que no sigui amb el Reflector, doncs li agradaria, perquè és un joc que ara m'agrada molt i m'agradaria portar-vos al canal, però el Reflector l'he intentat instal·lar i no funcionava. Per això, si algú sap com fer-ho, doncs m'agradaria que ho fes i li agrairia molt. I bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, que deixeu el vostre m'agrada i fins la pròxima.